estrelles i la princesa Li Wai Wai. Tots ens hem acostumat a un món determinat, que el sol surti cada dia i la lluna i les estrelles cada nit. Però una vella llegenda ens explica que el món no sempre ha estat així. Voleu saber com era abans? Doncs obriu els vostres superllibres i passeu pàgina cada vegada que sentiu aquesta música. Fa moltíssims anys, tants que d'això no se'n recorda ni la vostra àvia, no hi havia ni lluna ni estrelles. Sense lluna, totes les nits eren fosquíssimes i els mariners es perdien sense l'ajut de les estrelles. Els astrònoms de seguida acabaven la feina, perquè a les nits el cel era negre i no hi havia res de res. A més, el cel estava molt més a prop de la Terra que no pas ara. Perquè us en feu el càrrec, només us diré que els núvols passaven tan baixos que s'enganxaven en els arbres, al coll de les girafes, s'enganxaven per tot arreu. Els nens es divertien molt amb els núvols. Com que eren petits, no tocaven de cap al cel i es passaven el dia tirant-se boles de núvol com si fossin boles de neu. Els homes i les dones, en canvi, n'estaven ben tips. Havien de caminar ajupits tot el sant dia perquè, si es posaven drets, es donaven cops de cap contra el cel. Cada dia es ficaven al llit cansadíssims i amb un mal de ronyons que no els deixava dormir. I, és clar, no podien distreure's comptant les estrelles perquè no n'hi havia. Les nits eren tristes i fosques. En aquell mateix temps, en un país molt llunyà, hi vivia una princesa que es deia Li Wai Wai. En la llengua d'aquell país, aquest nom vol dir albada. Una tarda, la princesa Li Wai Wai va sortir a brodar al seu jardí. Feia un dia magnífic. Els ocells cantaven i anaven a beure aigua a la font del jardí, i més d'un aprofitava per banyar-s'hi. Li Wai Wai es va posar a brodar i va resultar que li pesaven molt les joies de princesa que portava, la diadema dels cabells, les arracades i el collaret de brillants. De manera que va decidir treure-se-les i, com que no sabia on deixar-les, les va penjar entre dos núvols que tenia sobre el seu cap. Com que els núvols eren tan baixos, servien per penjar-hi coses. Molt més alleugerida, va continuar brodant. Però cada cop que aixecava el cap per mirar la font i els ocells, Li Wai Wai ensopegava amb el cel i es donava un bon cop de cap. Abans de quedar amb el cap ple de nyanyos, va anar a demanar ajut al seu germà. El germà de Li Wai Wai es deia Malacàs, que en el seu idioma vol dir fort. Li van posar aquest nom perquè era l'home més forçut de tot el regne. Li Wai Wai va dir al seu germà Malacàs: «Germà, ja és hora que facis servir la teva força per ajudar els altres». «Què vols que faci?», va preguntar Malacàs. «Aixeca una mica el cel. Així mai més no haurem d'anar ajupits», li va demanar la princesa. Malacàs va voler complaure la seva germana. Va agafar arrencada i es va llançar contra el cel. Li va donar una empenta tan gran que el cel va començar a pujar en l'aire.
i va estar pujant durant dies i mesos i anys fins que es va aturar on és ara. I com que la princesa s'havia oblidat de recollir les joies que havia deixat penjades als núvols, també elles se'n van anar cap amunt amb el cel. Quan va arribar la nit, tot el món es va quedar bocabadat. El cel ja no era només negre. Hi havia una joia meravellosa que brillava. Era la diadema de Li Guai. I també hi havia tot de petits punts que feien llum i que eren els brillants de les arracades i el collaret de la princesa. I amb el temps, la gent va oblidar que eren les joies de Li Guai el que brillava allà dalt cada nit. I de la diadema en van dir lluna. I dels brillants en van dir estrelles. I tothom va ser feliç. Els grans, perquè no havien d'anar ajupits. Els astrònoms, perquè tenien molta feina. I els petits, perquè la nit ja no era fosca i no feia por.